Avui anirem a visitar el santuari de Montgarri i per això sortirem ben d'hora de l'os d'Isil per dirigir-nos cap al refugi del Fornet, que és on s'hi troba l'entrada al Parc Natural de l'Alt Pirineu. Travessem la barrera i l'asfalt es torna sorra, tot prenent la pista de Bonavé, que és la que ens portarà fins al nostre destí. Passarem pel costat del desviament que porta a la Font de la Tosca i continuarem endavant travessant prats i gaudint de meravellosos paisatges. Gran part de la ruta la farem vorejant la Noguera Pallaresa, que cada cop s'anirà fent més petita, ja que anirem en direcció cap al seu naixement, el qual es troba passant Montgarri en el Pla de Beret. Passarem pel costat de les bordes d'Isil i després de travessar el riu pel pont de Pedrosa entrarem dins d'unes frondoses boscúries, on podrem veure gran quantitat de preciosos baixants d'aigua. De tant en tant, sortíem a clarianes com aquesta de la Moixera de Montogoso, però ben aviat ens vàrem tornar a introduir cap a la boscúria i allà ens paràrem per contemplar aquest bonic torrent de Llançanes. A poc més d'un quilòmetre arribarem a la frontera amb la Vall d'Aran. Just al barranc de Marimanya és el que fa frontera entre les dues comarques, el Pallars Sobirà i l'Aran. Després de córrer per la pista des del refugi del Fornet uns 13 quilòmetres, arribarem per fi a Montgarri, on trobarem un bon lloc per deixar el cotxe. Aquest santuari es troba dins el terme municipal de Naut Aran, el terçó de Pujoló de la Vall d'Aran. Està situat al vessant sud de la Serra dels Bandolers, a la dreta de la Noguera Pallaresa i a una alçada d'uns 1.632 metres sobre el nivell del mar. Entrem, doncs, dins del temple per saber-ne més dels seus orígens. Diu que un pastor, veient que un dels seus bous sempre s'agenollava en el mateix punt, va decidir d'investigar, i allà es trobà la imatge d'una verge, la qual fou anomenada patrona dels pastors i a la que li aixecaren una capella. El santuari de Montgarri fou edificat al segle XVI a partir d'aquella antiga capella que estava allà des del segle XII. L'imatge actual fou feta l'any 2006 pel rector de Raïmat, mossèn Cinto Casanovas. I ja és res més, després de fer un vol per les rodalies, podem tornar o bé pel mateix cantó on hem vingut o bé per Beret i el port de la Bonaigua. Fins a la propera! Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog. Es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.